L'últim batec. Caminaven ben junts pel camp. Es va agenollar donant-li la mà. Un sospir va alliberar i un anell li va donar. Després del sí, tot va canviar. Ell va haver de lluny marxar i ella el va injustament enganyar. Ell ho sabia, ho va ignorar. Tot era ple de sang. Seguien esclatant les bombes. Tot es va destrossar com el seu estimar. Per ell, tot era vermell, recordant el primer petó, amb els llavis vermells d'ella. Tastant la primera paella, la primera rosa, 1 quilòmetre es va córrer ell per veure la seva preciosa, deixant-la ben plorosa. I la va tractar millor que Déu i li va pagar amb un engany. I ell ho va llançar tot amb un adéu, juntament amb un últim batec. Una carta li va arribar. Ell ja no seguiria allà, li van informar, i se'n va adonar que el seguia estimant.